Avui estem amb el Jaume Calvet, una de les noves incorporacions al Mercat Central de Vilanova i la Geltrú. Sí, mira, des del dia 16, que va ser divendres, va morir, molta il·lusió, i vam agafar i vam obrir aquest nou projecte per poder incorporar-nos aquí al mercat i donar una mica més de caliu. Una de les novetats que incorpora aquesta parada és els vins. Posem vins i caves de proximitat i després agafem i també servim vi adoll. Tenim vi ranci, tenim vermut, el tema del vi negre de la Terra Alta i el vi blanc també de la Terra Alta, Penedès, i hem agafat i hem posat tiradors aquí, la gent té molta acceptació. De fet, és el tret diferencial, podríem dir, d'aquesta parada ara mateix, que hi havia aquest buit al mercat. Jo crec que sí, a més, per un altre costat, la gent, el tema del vi de taula i el tema de poder agafar i incorporar aquests nous productes, els hi agrada i crec que és una aposta una mica agosarada, però bueno, també divertida i atrevida. Tenim enviadoll, però també veiem productes embotellats, eh? Sí, tenim inclús vins d'aquí del Penedès, d'aquí del Garraf, de Sant Pere de Ribes, amb Déu del Penedès, tenim vins d'aquí del Penedès, tenim vins de Terra Alta i caves. Caves tenim unes marques bastant importants, de les quals ens donen molt bon producte. Es complementa l'oferta que tenia al mercat. Per què doneu aquest pas? Donem aquest pas per la situació. La situació, nosaltres venim del món de l'hostaleria. El món de l'hostaleria, com ja sabem, està en un impàs molt preocupant. Vam decidir sortir-nos d'ell per agafar i incorporar-nos al món del comerç. Nosaltres, de fet, tota la vida hem comerciat i ara ens agradava intentar un projecte nou. Vam dir un lloc que pugui agafar i que ens faci gràcia. El mercat de Vilanova hem vist que és una de les coses que ens ha funcionat molt bé aquí a Vilanova i vam fer aquesta aposta per l'atrevida perquè la situació no és gens agradable, però bé, vull dir, tirarem endavant. De fet, és agossarat, com deies, és un pas important, obrir un nou negoci en un moment molt complicat d'emergència. De fet, nosaltres vam obrir divendres i entràvem en aquest estat de semi-alarma que ens han creat, ja ho veurem a partir d'ara. Vull dir, intentarem agafar i tirar endavant. I després també hem apostat pel tema de fruita i verdura, que això també és del dia a dia de la gent. Tenim pagesos d'aquí de proximitat i intentem agafar productes ecològics, que és el que també ens agrada una miqueta. Nosaltres el tema culinari ens ha agradat tota la vida, sempre hem agafat i ens han agradat fer coses de cuina. Amb el tema del restaurant ens va funcionar durant els 9 anys que vam estar molt bé i ara, bé, doncs agafem i serem nosaltres els que donem un pas cap al comerç i servir a les vivendes i poder donar una mica aquest servei de qualitat. Què tal aquests primers dies, l'acceptació per part de la clientela? Bé, la veritat, contents, perquè també hem agafat i hem vist que la gent repeteix. En 4 o 5 dies que portem obert, la gent ens va repetint, això ja és un èxit. Vull dir, això per nosaltres ara el que ens falta és que ens conegui més gent. El fet de que les portes del mercat estiguin una mica tancades els dissabtes i els divendres perquè pel tema de l'aforament ens impedeix que la gent pari perquè no passeja tant pel mercat i va directe més a la botiga que té pensat anar a comprar per un tema de risc, i s'entén. Però, bueno, vull dir, ens veuen, hem intentat fer una parada que tingui color, que tingui llum i esperem que agradi. Per què el mercat de centre? Per què el mercat del centre? Perquè creiem que és una peça emblemàtica de Vilanova. Això, nosaltres som vilanovins de pro, de tota la vida. Ens agrada molt el que és viure les festes de Vilanova, ens agrada molt viure el Carnaval i creiem que el mercat és una de les peces que aquí ens dona un caire a nivell ciutat molt important. Tenim un peix molt bo, tenim una verdura molt bona, tenim productes de proximitat boníssims i la veritat, vull dir, a part us tinc de dir que tothom aquí treballa per ell amb un carinyo extraordinari, els altres paradistes també ens han ajudat molt i això és d'agrair. Vull dir, Vilanova, a més, som vilanovins i això és així. Doncs amb aquesta reflexió ens quedem. Jaume, molta sort. Moltes gràcies.